basa en moviments socials i en un eix d'unió. Un eix d'unió entre tots aquests moviments socials que pugui impulsar-los cap a... Perspectives de la Unitat Popular a Mallorca. Així s'ha anomenat l'acte organitzat per Arran Palma avui, 23 de desembre. La jornada, emmarcada en el calendari d'actes de la Diada Nacional de Mallorca, s'ha iniciat amb la pintada d'un mural amb el lema «El jovent rompem les regles per canviar-ho tot», seguit per la projecció de diversos vídeos relacionats amb la trobada d'Unitat Popular, celebrada fa un mes a Badalona. El plat fort de Sora Baixa ha estat la taula rodona duita a terme per membres de col·lectius mallorquins que van assistir a la trobada. Un sopar a preus populars ha conclòs l'acte, que ha introduït un debat enriquidor pels moviments populars a Mallorca. Ha estat molt positiu per un tema que s'ha xerrat altres vegades, que fan falta espais de debat profund de la realitat anticapitalista a Mallorca, i aquest ha estat un. I per tant és molt positiu i tant de bona n'hi ha altres més.